L'avi no té xarxes socials. Té un mòbil, però sense internet. I val a dir que no li agrada gens portar-lo. A ell que el truquin a casa de tota la vida. I si no hi és, senyal que no pot parlar en aquell moment. Actualment vivim a l'era de la tecnologia. Estem tots enganxats a mil dispositius. Telèfon mòbil, televisió, ordinador, tauleta, de tot. I tenim la sensació que tothom ha d'estar disponible a les 24 hores del dia. Abans no t'atrevies a trucar a casa al teu company de feina a les 12 de la nit per preguntar-li una cosa. En canvi, ara enviem un WhatsApp a qualsevol hora i esperem que ens contestin al moment. L'horari personal te l'has de posar tu. Si no, estàs 24 hores connectat. Quan algú no et contesta el telèfon mòbil, penses: què fa que no està pendent del telèfon mòbil? Sembla com impossible. També vivim a l'era de trucar poc. Trucar per telèfon? Quina mandra. Molt millor escriure una parrafada ben llarga al WhatsApp i no donar gaire la cara. Tothom és molt valent per les xarxes socials. Malauradament, també vivim en l'era d'explicar-ho tot de nosaltres a tothom. Tenim la necessitat que la gent sàpiga que avui hem menjat paella, que el cap de setmana hem anat a passar-lo a la muntanya, que m'estimo la meva mare més que res en el món, que he fet un cafè amb les amigues en un bar, que estic de viatge a Filipines... Tot. Ho expliquem absolutament tot. Recordo que la iaia sempre deia: a mi no m'hi pengis, aquí l'internet aquest, que jo no vull sortir. I algun cop que havia penjat alguna foto a la vinya collint olives que ella sortia d'esquena, ja la trucaven de toga i li deien que l'havien vist. I ella, que no volia gens ni mica, li havia d'ensenyar la foto i demostrar-li que no se li veia la cara. Llavors m'ho acceptava. Fa unes setmanes amb l'avi sèiem al sofà mirant un dels seus programes de televisió preferits. Un d'aquests que fan al matí que només expliquen successos que passen arreu de tot l'estat. Res de bo, en realitat. Però a vegades et sorprenen amb històries d'aquestes que penses: no és possible que sigui real. Però sí, ho és. Na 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 na. Do not wait for anything. Sorpresa! Va, no facis aquesta cara. No em diguis que no t'esperaves que et fes una sorpresa. Benvinguda a la teva festa d'aniversari, Isona. A partir d'ara has de seguir totes les instruccions que et vagi donant si vols aconseguir el teu regal. Primer, dona'm la jaqueta i la bossa, que ho deixarem a l'habitació. I ara seu aquí al sofà i escolta. Avui és el teu aniversari. 27 anys. Fa 2 anys que ens coneixem i sembla que fos ahir. En recordes? Allà a la terrassa del Dèlia, plena de gom a gom. La gent sortia per aprofitar les primeres nits caloroses. Venia de gust una cervesa fresca, un mojito, un gin tònic. Tothom estava de xerrera i gairebé ningú et feia cas. Tu allà dalt, amb un set rústic supercorrat, però alhora mínim. No calia res més. Unes bombetes petites al voltant del peu de micro, un ampli, la guitarra i tu. Tu, que amb un somriure omplies tot l'espai que no emplenaven les converses buides dels clients del Dèlia. Tu, que no desisties ni et desanimaves quan els únics que aplaudien al final de les cançons eren els teus amics. Tu, que tenies ganes de cantar al món el que pensaves, el que senties. Now I don't know how to thank them so. Qui ens havia de dir a tu i a mi que aquella nit al Dèlia canviaria la nostra vida per sempre més? Ei, moltíssimes felicitats, ets brutal. M'ha encantat el concert, de debò. No sabia que avui hi havia música en directe i m'he quedat superenganxat. De fet, els col·legues han marxat i jo m'he quedat fins al final per escoltar-te. Moltes gràcies, de debò, ha sigut màgic. Recordo el somriure que em vas etzibar després de les meves paraules com si fos ahir. Em va quedar marcat. Va ser el principi de la nostra nova vida. Et vaig comprar el disc, 10 euros que em vas clavar, per cert. Al costat dels discos tenies una pissarreta que deia: si vols saber més de mi, segueix-me a les xarxes, @isonamusic. Jo tenia ganes de saber més de tu, però tu estaves amb els discos i amb els col·legues, així que vaig pensar que no hi havia millor forma de saber més de tu que escoltant el teu disc i, com tu deies, seguint-te a les xarxes socials. @isonamusic, follow. Every day a lesson by them both. Now I don't know how to thank them so. Em posava el teu disc al cotxe, a l'Spotify, a casa mentre feia feina, quan cuinava. Els ensenyava als meus amics. Estava enganxat. Enganxat al teu disc, a les teves cançons i a tu. En una de les teves publicacions vaig veure una llista de concerts que tenies. La majoria eren molt lluny de casa, però n'hi havia una a Rellinars que, tot i que em feia molta mandra per la carretera de revolts que hi ha, no em quedava extremadament lluny.
així que em vaig guardar la data a l'agenda com a sagrada. Li vaig dir al Pablo i al Raúl si volien venir amb mi, i van venir tots tres fins a Rellinars. A ells els hi era igual el teu concert, no t'enganyaré, però el plan els hi venia de gust. Birreta fresca en una terrassa, i jo m'havia ofert a portar el cotxe perquè així no s'havien de preocupar de beure i no poder conduir. A mi no m'interessava tant la cerveseta com el teu concert. They were showing me only with a go. Every day a lesson by them both. Now I don't know how to thank them so. Ei, Isona, buah, m'ha tornat a flipar. Has sigut tan diferent a l'altra vegada? I això que has cantat els mateixos temes, però és que tens una màgia especial que em fa estar super enganxat. Avui he vingut amb el Raúl i el Pablo. M'agradaria molt presentar-te'ls. No te'n recordaves de mi? Però quina mala memòria! Que egoista! Jo portava setmanes pensant en tu i tu ni tan sols te'n recordaves de mi. Durant el concert vaig fer un vídeo i el vaig penjar a les xarxes, als stories. Si voleu descobrir música de debò i viatjar amb ella, no us perdeu @isonamusic. Feu-me cas. El camí de tornar de casa va ser estrany. El Pablo i el Raúl anaven amb una taja espectacular i jo tenia ganes d'escoltar-te, però ells volien posar la ràdio, així que em vaig quedar sense poder tornar amb tu. Quan vaig arribar a casa vaig veure que havies compartit la meva història i m'havies contestat amb un cor. Ara, per fi, te'n recordaries per sempre de mi. Em vaig posar al llit i vaig posar el teu disc. T'imaginava la meva habitació, cantant les teves cançons per mi. Només per mi. I la meva ment volava amb tu. I was learning everything I know. They were showing me only with a go. Every day a lesson by them both. Now I don't know how to thank them so. Va arribar un moment en què els quilòmetres que havia de fer per veure't m'eren igual. Tant me feia que el concert fos a 50 quilòmetres com a 180. Que també et diré que et dedicaves a fer concerts a uns llocs, filla meva, que déu-n'hi-do. Ja et sortien a compte econòmicament? Jo promocionava la teva música com ningú. Li ensenyava a tothom qui coneixia, però les últimes vegades ja venia sol als concerts perquè em deien que era un pesat. A cada concert ens vam fer una foto perquè quedés constància. Ens feia il·lusió tenir-ne un record. Sempre pensava, d'aquí un temps mirarem aquestes fotos i riurem. I és ben cert. Va ser una època preciosa. Érem tan innocents i feliços, tu fent els teus concerts i jo acompanyant allà on fes falta. T'anava descobrint a poc a poc. Recordo quan vaig conèixer la teva germana, la Greta. La coneixia per Instagram, perquè sempre penjaves moltes fotos d'ella, però encara no la coneixia en persona. Va ser en aquell concert a Vinebre. Va arribar una mica tard, he de dir. Tu ja havies tocat un parell de cançons. Venia amb dos nois. Venien tard perquè estaven sopant a una hamburgueseria. La Greta havia penjat una foto als stories i vaig saber que també estava a Vinebre i per tant suposava que vindria al concert. Si no, què hi feia la Greta a Vinebre si nosaltres som de Sabadell? Aquell dia quan vas acabar el concert i et vaig venir a saludar va ser estrany. Per primer cop vaig notar alguna cosa diferent. El teu somriure brillava més que mai i els teus ulls tenien un objectiu que no era jo. La foto d'aquell dia a Vinebre és la que menys m'agrada de totes les que tenim. De fet, és l'única que no he penjat per fer-te la sorpresa. Espero que ho entenguis. No m'agrada recordar-ho. Aquell dia vaig tornar sol, escoltant el teu disc. 170 quilòmetres, de nit. Vaig arribar a casa i tenia ganes de sentir-te a prop, una altra vegada. Now I remember when I was only 10. I was learning everything I know. They were showing me only with a go. Every day a lesson by them both. Now I don't know how to thank them so. Tinc tantes fotos teves dels teus concerts que podríem fer un museu. T'imagines? El museu d'Isona Music. Potser quan et facis famosa com la Rosalia, a Sabadell obren un museu amb el teu nom. Llavors hi podrem portar totes les fotos que t'he fet durant aquests anys. M'agrada mirar-les i remirar-les. Mira aquesta, a Cadaqués amb el mar de fons. A Fonollosa, a la plaça del poble amb un ram de flors que et vaig portar. A Llívia, en plena temporada d'esquí, anàvem superabrigats. A Juneda, amb una nina personalitzada que em vaig currar amb el teu nom. A Vilanova de Prades, que et vaig regalar aquell fotomuntatge amb les nostres fotos, te'n recordes? A Matadepera et vaig portar una caixa de galetes personalitzades. Algunes tenien forma d'Isona i d'altres tenien forma de clau de sol.
No va ser fàcil d'aconseguir-les, eh? Sobretot sense gluten. És que, clar, fàcil no m'ho posaves, la veritat. Mira, aquesta és de just ara fa un any. Pel teu aniversari et vaig encarregar un pastís de pastanaga sense gluten, personalitzat amb la imatge de portada del teu disc i les espelmes. 26. La que més m'agrada és del concert de Sabadell, justament. L'últim concert de la teva gira. Me'n recordo d'aquell dia com si fos ahir. Tornaves a cantar el Dèlia. Portaves el meu vestit preferit, el de flors mostassa, i el cabell semi-recollit amb una margarida de decoració. Abans de cantar l'última cançó, vas anunciar que la teva gira s'acabava aquell dia. Que ara et volies prendre un temps de calma, de reconnectar amb tu mateixa, amb la música. Que et volies centrar en tu. I prometies un nou disc i una nova gira. Però no deies data. No deies una data. Vaig acostar-me quan ja no quedava ningú i tu ja recollies. Isona, quina sorpresa. Una sorpresa no gaire grata, la veritat. M'ho haguessis pogut dir abans, que potser hagués fet alguna cosa especial pel dia d'avui. Ara voldria haver-te portat unes flors o algun detall especial, però no m'has deixat. I així doncs, quan ens tornarem a veure? Seràs fresca? Em vas dir que no ho sabies. Que no ho sabies. Com em podies dir que no ho sabies? Me'n vaig anar cap a casa a peu, molt trist, decebut i enfadat. Vaig arribar a casa, em vaig posar al llit, vaig posar el teu disc i vaig començar a mirar l'Instagram. Tan daurats que brillen sempre, tan sincers que costen poc d'admirar, molts me'ls imagino al ventre, visc somiant-te plena, amb tu al meu centre, saber que hi ets quan obri els meus ulls un dia més. Junts, somriures envejosos, llocs que marcaran el nostre present, clars sentits als nostres cossos. Visc somiant-te plena, amb tu al meu centre, saber que hi ets quan obri els meus ulls un dia més, viure al teu costat, tocar-te i fer-me pres. Cada cop escolto més a prop l'imaginari tan real. Només em queda demanar-te si el capritx d'aquesta vida té l'olfacte necessari per trobar el color primari d'amor que he reservat per tu. M'olero tot d'algú i et penso tant que veig el pitjor un dia més, viure al teu costat, fer-me pres del teu cos nu, dibuixar el futur amb tu. La meva vida va deixar de tenir sentit en aquell moment, Isona. Només les teves cançons i les teves fotos no em servien de res. Estava buit. Faltava una part de mi. Faltaves tu. Una tarda de dissabte estava al sofà fent a migdiada i vaig veure que la teva amiga Clàudia havia penjat una foto de vosaltres fent un cafè. Quina enveja. Jo volia fer un cafè amb tu. Per què m'excluïes així? A la foto hi havia etiquetada una noia que no coneixia. Vaig entrar al seu perfil i havia penjat la mateixa foto amb la ubicació. Bingo. La plaça Major. Vaig agafar la moto i vaig venir volant. Doncs no hi ha ni bars a la plaça Major. Vaig entrar a 5 o 6 cafeteries i per fi et vaig veure. Tu prenies una orxata. Jo em vaig demanar el mateix i vaig seure 3 taules més enrere. Et mirava. T'escoltava. Em vaig assabentar que estaves començant a estudiar francès i que t'havies llogat un pis nou per només 500 euros a prop de la biblioteca. Però de quina? Hi ha 7 biblioteques a Sabadell. Necessitaves ajuda per la mudança.
Vau marxar de la cafeteria i et vaig seguir a peu una estona. Vas picar el timbre d'un pis i vas entrar. Soc jo, vas dir. Era casa teva? És a dir, casa dels teus pares? Ho dubto. Tindries claus? Vaig marxar cap a casa. A cada moment repassava el teu Instagram i el de totes les persones del teu entorn. La Greta, la Clàudia, les teves amigues de la uni, el teu pare. Vaig voler seguir la Mireia, però tenia el perfil tancat. Ella era la clau per saber més de tu. La teva gran amiga. La que t'acompanyava tot arreu. Com ho podia fer? Ella sabia qui era perquè m'havia vist als concerts i per això no m'acceptava, segur. Em vaig fer un perfil fals que li vaig posar de nom Joffrey Music, però no va colar. Vaig revisar totes les teves fotos amb ella per saber què li agradava. Què podia fer per cridar la seva atenció? Ho tenia. Els viatges. Els viatges exòtics. Vaig estar pensant noms pel perfil. @viajesexóticos, @viajarconamigues, @megustaviajar. Però cap m'acabava de fer el pes. Havia de ser més atractiu. Ho vaig trobar. @travelwithmylife. Vaig estar un mes creant un perfil que fos prou atractiu per ella. Havia de penjar fotos, però no totes de cop perquè seria massa evident. Buscant, de fet, comprant seguidors que em deixessin comentaris. Jo havia creat diferents perfils per posar-me likes i comentaris a mi mateix, perquè la Mireia pensés que era un perfil real. Buscava fotos a Google, però no podia agafar les primeres perquè era fàcil que em pillés. No era una feina fàcil. Mare meva, vaig estar entretingut un bon temps. I tot això ho vaig fer per tu. Vaig aconseguir a la primera que la Mireia seguís el perfil @travelwithmylife i que acceptés seguir-la a ella. Al perfil de la Mireia hi ha tota la seva vida publicada. No m'estranya que ho tingui privat. Vaig anar remenant fins que vaig trobar una foto on hi sorties tu i que estàveu a la biblioteca. Aquella havia de ser la biblioteca de la que parlaves. Però per aquella foto no reconeixia res. A la foto sortíeu vosaltres dues de costat estudiant en una taula o fent veure que estudiàveu. Al darrere hi havia unes estanteries amb llibres, però no s'apreciava el que hi deia. Vaig buscar una web per internet que desxifra les paraules de fotos en baixa qualitat. Narrativa catalana. Vaig començar a anar a totes les biblioteques de Sabadell a buscar les estanteries de narrativa catalana a veure si coincidien amb la vostra foto. Va ser fàcil. Vapor Badia. La foto de tu i la Mireia a la biblioteca va ser allà. No hi havia dubte. Per tant, tu havies de tenir el pis darrere de la biblioteca Vapor Badia. Si era exactament darrere, havia de ser el carrer Casanovas i Bosch. Però si ho havies dit en plan per darrere la biblioteca, podia ser el carrer Indústria o el carrer de la Concepció. Vaig buscar la immobiliària més propera a la zona, Nova Finques, a 4 minuts a peu de la biblioteca. Perdoneu, vaig veure un anunci d'un pis que es llogava per aquí aquesta zona, ara no recordo el carrer. Van preguntar si era el del carrer Concepció i els hi vaig dir que no me'n recordava. Sé que estava per 500 euros. Ah, el del carrer Casanovas i Bosch. Em sap greu, ja està llogat. Em vaig lamentar pel disgust, els vaig agrair l'ajuda i vaig marxar. M'ho havies posat realment fàcil, Isona? El carrer Casanovas i Bosch només té 62 números. No seria difícil trobar-lo. Paciència, vaig pensar. Vaig anar-vos veient que sortíeu a sopar, que anàveu de festa. Jo m'acostava, però us mirava de lluny. Sovint passejava pel carrer Casanovas i Bosch per veure si t'hi trobava, de casualitat. Però no tenia sort. Paciència. Fins que ahir, la Greta va penjar una foto de tu i ella pintant el menjador. Estaves tan guapa, tota bruta de pintura. Vaig mirar-me bé la foto per veure si podia trobar algun detall que... I de sobte em vaig fixar en el que em podia donar la clau de tot plegat. La vista que tenies des del balcó del teu pis nou. Es veia una façana de color cru i un balcó ple de cactus amb una bicicleta fora. Vaig venir volant cap aquí i va ser facilíssim de trobar. Vaig tardar 2 minuts a trobar el balcó ple de cactus amb una bicicleta. Per tant, el teu pis era el que hi havia exactament davant, a l'altre costat del carrer. Em vaig esperar davant de la porta i us vaig veure sortir. Avui al matí, ben d'hora he vingut i he esperat que sortís un veí molt simpàtic, per cert. Ens hi portarem bé. Com a bon arquitecte no ha sigut difícil imaginar-me els plànols del bloc de pisos i saber que el teu era el primer tercera. I tampoc ha sigut difícil forçar una mica la porta i entrar. Haurem de canviar-la i posar doble seguretat, perquè no m'enfio gens. Cada vegada fan els panys més insegurs. No sabia a quina hora vindries. Jo ho tenia tot a punt a les 8 del matí per si et decidies a matinar. I sort, perquè fins i tot el dia del teu aniversari t'has llevat ben d'hora per venir a arreglar el pis. T'ha agradat la sorpresa? Sabia que et quedaria sense paraules. Què et sembla si agafes la guitarra i em toques la meva cançó preferida? Només per mi, com sempre m'ho havia imaginat.
Bé, moltes gràcies a tots per haver vingut. Avui és el meu últim concert de la gira i sempre m'agrada acabar els concerts amb aquesta cançó que vaig escriure pensant en els meus pares. La lletra parla de la bondat de les persones, de que tots tenim una part bona dins nostra i de que hem de fer les coses sense esperar res a canvi. Aquesta cançó es diu Do Not Wait For Anything. Now I remember when I was only 10. I was learning everything I know. They were showing me only with a go. Every day a lesson by them both. You won't even find written on a book those amazing facts to improve your life for good. I could not believe why they were like this. Now I understand. Do not wait for anything. Life will give you that. If you want to keep your wings, find your good inside. Mom finally understood patience is the key. Even when you should scream and yell to me, Daddy gives his everything, also when he can't. Let him to explain how looks a good man. You won't even find written on a book those amazing facts to improve your life for good. I could not believe why they were like this, and now I understand. Do not wait for anything. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquesta gira. I res, si voleu estar connectats i saber més coses de mi, doncs em podeu seguir a les xarxes @isonomusic.